Ainhoa Machí està allí amb tot un campió. Míralo. D'esta modalitat. Ainhoa, presenta'ns. Doncs, companys, estic amb Àngel López. Ell té 29 anys i és l'actual campió de carreres verticals d'Espanya. Va començar a competir, a entrenar amb els 300 escalons del casc antic d'Altea, que és el seu poble, i ara només els puja en 30 segons. I des de 2013 fa esta pujada vertical d'ací de l'hotel Valley de Benidorm i avui en Som de Casa ens ho va a demostrar, perquè ell, la seva millor marca va ser este any passat, en el 2023, des del moment que va començar a presentar-se a esta carrera, no ha deixat de fer-ho, però en l'any 2023 es va proclamar campió d'Espanya i 6è del món. I avui en Som de Casa ens ho va a demostrar. La marca és de 4 minuts i 57 segons. Àngel, estàs preparat? Sí, la verdad que sí, la verdad que estoy preparado y las primeras escaleras del año también. També les primeres escales de l'any. Doncs anem a preparar-nos, companys. 924 escalons, 52 pisos, pistoletazo de salida a esta carrera vertical que anem a fer, així, edició Som de Casa. Així que, quan vulguis, Àngel. 3, 2, 1, endavant!